Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. La commemoració del centenari de la mort del músic tortosí Felip Pedrell arriba a la seva fi. Una de les accions que tancaran aquesta efemèride és la publicació d'un llibre a partir de l'exposició L'empremta de Felip Pedrell. El comissari, Margell Breon, ha celebrat que aquest catàleg permet materialitzar el contingut de la mostra. Com totes les exposicions tenen aquest caràcter inevitablement temporal, i aquesta precisament porta el títol de L'empremta de Pedrell, d'alguna manera aquest llibre representa l'empremta de la pròpia exposició. No? Una exposició entorn a Pedrell volcada a la modernitat i en què es veiés i quedés molt ben reflectit quins elements, quines idees de Pedrell subsisteixen i estan molt presents a la nostra realitat quotidiana. A banda del llibre, també s'ha editat la partitura I Triomfi, publicada per Ficta Editorial. L'editor Bernat Cabré ha destacat que aquesta obra mostra la tenacitat del mestre tortosí. Ell és un personatge que, entre altres coses, destaca per la seva tenacitat, per la seva voluntat de ser i de fer, una mica, a més, una mica contramarea moltes vegades. Durant aquest any, la ciutat ha organitzat diferents actes al voltant del compositor amb espectacles, concerts, conferències i exposicions per recordar la seva vida i obra. Jordi Jordan és l'alcalde de Tortosa. Segurament estem parlant del tortosí més universal, no?, que hem tingut, com a mínim, no?, en època contemporània, que la seva vigència encara existeix ara, no?, en moltes generacions de músics, no només a nivell de Catalunya i de l'Estat, sinó a nivell europeu. Pedrell és considerat el creador del nacionalisme musical i dels estudis de musicologia a Catalunya. Les seves múltiples facetes, musicòleg, pedagog, editor i crític, l'han convertit en un referent per molts compositors de l'època, però també de l'actualitat.